expressió popular utilitzada per dir que es vol anar al balcó. Doncs la gent d'aquí a Tarragona ja sap que això és tocar ferro. L'Emedu Tàrraco és un projecte que neix fa 4 anys i la idea és visitar aquests llocs més emblemàtics de la ciutat de Tarragona. Podem descobrir una ciutat visitant, guiats a través de l'aplicació Mobile History Map de Messchools. És tan senzill com tenir instal·lada l'aplicació MHM. Hi ha 3 nivells de dificultat i de proximitat. Hi ha preguntes que nosaltres anomenem competencials perquè són preguntes que estan lligades a l'observació, al càlcul matemàtic, a la història també, etc. Element que es mou per marcar l'hora en un rellotge de sol. Material de construcció que cobria l'arena del circ. L'arena del circ? Sorra, molt bé, sí. En aquesta ocasió vam creure necessari que hi participessin les famílies i també tota la ciutadania en general. Jo destacaria, a part de l'aprenentatge, d'aprendre a moure's per una ciutat, aprendre sobre els seus llocs més emblemàtics. No només es tracta de passejar i jugar, no es tracta d'aprendre, es tracta de compartir amb les persones que estan en els llocs. I a mesura que van contestar les preguntes van sumant punts que se sumen amb un rànquing. Quantes més lletres té la resposta, més punts guanyes. Cada 150 punts que obtingui un usuari en un escenari és €1 més que va a la Marató de TV3.